Poi va, 15, 16, 15. Conté una història. Pues resulta que usted se padre. Lo que le puedo ofrecer en el Facebook que te Tu. No, yo. No digues ninguna animada perquè... Home, no. Quina xicona més. Sí, vinga. Més què? No cal que digues, Vicenta! Exacte. Molt bé. I vols? La típica xicona... Molt bé. El fregat. Ale. Ja em fallo. Per casa, perdó. Per casa. Ahí está, ahí. Ya está sentada, hija. You like my ¿No? ¿A tu hija? You like my tea? Sí. Dígale. Vicente. Esta semana le he mandado yo fotos tuyas. Ah. No, no. Va. Sí, ya vamos a agarrar. Vamos a agarrar. Esta de allá, esta de ahí. A la va, come on. Està fresca, però està fresca. Està calenta perquè està calenta. Va, Terry! Sí. 78. Hola, saps què? Hola, come on. A estos xics i agua. Està plovent. Va! Va, Moratinos! Aquell que ve per el turbant té 70 anys. 70? Aquell 70, el del turbant roig. Aquell 78. Ja veus tu, eh? Si plegàrem... Claro que sí, vídeo. Mira, això és el vídeo. Després llegireu en el diari. El diari. Se busca. Vamos, Moratinos! Vamos, te acompaño. Ah. Sí, ya. Ahora voy contigo, va. Vamos.
campione. Chi non lo agarre. Понятно. Mira, 343. Hola. Oiga. Oiga, para ir a Albacete. Para ir al Albacete continúa esta esquina. Ahí te la agarré dos. M'agrada el dentor després d'això. M'agrada el dentor, són massa res. Veu? La primera. Avui anava jo, m'ha parat molt avui. Però... Jo la primera que vaig fer l'any 2005.
Thank